Sí, bueno, i té més mèrit que sigui Lleida la que ha sigut escollida si mana a Madrid. És a dir, que sempre sé que diuen que cap aquí mai ve res, doncs en aquest moment una cosa que organitza Madrid no es van donar a nosaltres, no són tan dolents a Madrid, pot ser. No solament és important per la ciutat, que sí que serà una font de promoció molt important, sinó per fomentar l'esport, sobretot entre la gent jove, perquè jo crec que l'esport és una de les poques disciplines que si no hi ha esforç abans no hi ha recompensa, i això crec que és un dels valors que tenim que transmetre, perquè un esportista si no entrena no guanya. Hi ha en els altres àmbits de la societat que hi ha gent que no fica esforç i continua endavant, i a l'esport mai passa això, i això crec que és un missatge molt bo per la gent jove, que fomenta el treball en equip, fomenta la superació d'un mateix, els valors. Jo crec que si és important per la ciutat, molt més important també és pels nostres joves, per la salut, és que és bàsic. Jo cada dia llegeixo més malalties que tenen a veure, per exemple, amb el sobrepès, amb la vida sedentària, és que cada dia hi ha més, i això és un missatge que s'ha de donar a la gent. Hi ha un munt de problemes. És que jo cada vegada, últimament, que llegeixo d'alguna malaltia, diu per millorar, pràctica de l'esport. És que a quasi tot, no? Jo voldria des d'aquí dir a tothom que practiqui l'esport perquè guanyarà en salut i guanyarà en estat d'ànim, també, en estat d'ànim, perquè quan fem esport segreguem endorfines i això ens fa estar molt més actius la resta del dia, no? És molt important el fer esport.